Avui farem la tercera recepta de bolets d'aquesta temporada. Farem ceps amb rovell d'ou. És una recepta molt típica del País Basc. Si per aquestes èpoques hi aneu, segur que en algun dels bars de tapes, segur que us ho ofereixen. Ja veureu, és molt simple i molt bona. Agafarem 300 grams de ceps, ara els netejarem, 2 rovells d'ou, sal i pebre, oli d'oliva i una mica d'oli de tòfona per aromatitzar-los. He rentat i he tallat els ceps a trossets més petits i ara els sofregiré en una paella amb oli calent. Aquí mateix hi tiraré la sal i el pebre. I els anirem remenant i deixarem que es quedin saltejadets. Després de 5 o 6 minuts ja tenim els ceps fets i els passarem en un plat. I aquí afegirem els dos rovells d'ous que ja hem deixatat. Si algú vol sucar pa en aquest oli, també està ben bo. I ara hi tirem els rovells. Els tirem i remenem, que quedi tot ben barrejadet. I ho acabem amb una miqueta d'oli de tòfona. I això ho tenim ja a punt per menjar i sucar-hi pa. Bon profit!